Bueno, és un hotel tan gran que es pot sortir amb bici. La veritat és que hem estat molt ben sopats, de tot. Portem 50 quilòmetres, anem al quilòmetre 61, molt de calor. Fem aquí paradeta tècnica amb aquest Aubert Calva Meteorit. Per aquí hi ha molts fòssils. Bueno, continuem. Tela. Bueno, gairebé fi de la tercera. Això d'aquí baix és... Hòstia, se m'ha anat el nom. Bueno, final de tercera etapa. 64 quilòmetres. Estic a les afores del Nif, una mica a l'horta, i ostres, aquí és tot molt poquet. Una miqueta de blat, allà una miqueta de alfals, allò sembla melissa o menta. Tots són petits horts enmig d'aquest palmerar i que evidentment tenen aigua. Realment aquí el menjar és molt bo perquè tot és d'aquí, és quilòmetre zero. És, no sé, és molt net, molt sa, diferent.